Semblava tot perdut i et vas tornar. Hola, soy Hernán Tajes, coordinador de la rehabilitación cardíaca del Hospital Sant Joan de Reus, y quería agradecer a todos los participantes y organizadores de la primera cursa FEM Salud Sant Joan, que nos ha permitido recaudar fondos para obtener el software de análisis de ejercicio de las pruebas de esfuerzo de los pacientes que van a ser sometidos a rehabilitación cardíaca. El software, la funció que té és facilitar la transmissió de dades de la prova d'esforç, de la riospirometria, a la prescripció d'exercici que els pacients faran a rehabilitació cardíaca. Ens estalvia temps, ens dona eficiència i sobretot ens disminueix una mica el risc de que sobrevalorem o infravalorem la prescripció de l'exercici. I això no es podria fer si no fos un treball conjunt de la idea original del doctor Tajes, l'instigador d'aquest projecte, del Servei de Cardiologia, del Servei de Fisiologia Clínica i dels fisioterapeutes implicats en la prescripció de l'exercici i la implementació. La unitat de rehabilitació cardíaca és un abans i un després a la nostra vida. Els que hem patit un event cardiovascular, de la intensitat que sigui, ens donen una solució a nivell de planta anatòmica, física, però ens queda quan sortim una mancança, una incertesa a nivell emocional del que podrem fer i una por al que ens ha de venir o si es pot tornar a repetir l'event cardiovascular. Aquesta unitat, gràcies al Servei de Cardiologia i a l'Hospital, que han tingut una tenacitat en poder-lo aconseguir, ens dona un abans i un després a la nostra vida. És un repte per nosaltres i un repte pel servei. Agrair extensivament a tots els meus companys que aquí ens han donat l'esperança de sortir i de tenir novament la nostra vida i aconseguir la nostra vida que ens pensàvem que havíem perdut.